A Vallà Riome trobaràs tota la moda actual. I ara, fes les teues compres també per la nostra web. Troba tots els articles de forma fàcil i t'ho portem a casa. Esquerra portarà una moció als ajuntaments per demanar la seva adhesió a la commemoració de l'any Estellers, programant activitats que facin referència a la seva obra i figura. Aquest any es compleixen 100 anys del naixement del poeta i periodista valencià, cronista dels temps més foscos de la postguerra i el franquisme, també dels moments més difícils de persecucions lingüístiques i culturals al País Valencià. La directora territorial de Cultura i alcaldessa de la Sénia, Victòria Almuní, ha defensat la necessitat de reivindicar els lligams lingüístics amb el País Valencià davant els atacs a la llengua i la cultura catalana del Partit Popular i Vox, que han rebutjat commemorar l'any Estellers. Són partits que mantenen una croada constant contra la cultura i la llengua catalanes des de tots els àmbits, tant aquí al Principat com a València i les Illes Balears. En este context presentem, com he dit, una moció on demanem als ajuntaments i consells comarcals de les Terres de l'Ebre que, ja sigui organitzant-ho ells mateixos o bé col·laborant en entitats, associacions o altres institucions, preparen als seus pobles actes per a commemorar l'any Estellers. El president de la Federació de l'Ebre d'Esquerra i candidat a les eleccions, Albert Salvador, ha defensat la necessitat de realitzar accions en defensa i promoció del català. La llengua i la cultura catalana són un element clau de vertebració i de cohesió social, per tant, mai hem renunciat, mai renunciarem. Alcanar, la Sénia o Tivenys són alguns dels municipis de les Terres de l'Ebre que ja han programat actes per celebrar l'any Estellers.